Hola! Benvinguts i benvingudes al meu canal. En este canal aniré pujant entrevistes i notícies que vaig fent. Però recordeu, si voleu saber informació relativa a la ciutat d'Oliva, heu de buscar en YouTube Història i actualitat d'Oliva. Estrenem este nou canal amb una entrevista molt especial al grup valencià Reacció. Els seus cantants, Víctor Drazen i Josep Quinto, ens conten com naix el grup i com avança la seva trajectòria. Van començar pues, lo típic, penya de 15 anys tocant la guitarreta, anant a cantar a la platja i pues, un dia van quedar, van dir anem a fer un grup. I pràcticament no tenien ni nom ni tenien res i van començar a tocar i van començar a preparar el que va ser la maqueta de Més enllà de la por. Vau començar en la mar, pràcticament. Bueno, ajuntàvem totes les nits, estiguem tots propers i totes les nits ens ajuntàvem a un jardí pues, a fer beure birres i a tocar i a ajuntar-nos. I un dia van dir, per què no intentem fer alguna cosa nosaltres, ja que sempre estem així i tal, per què no intentem fer alguna cosa seriós? T'heu inspirat en algun altre grup? Venint d'on venim, clar. venint de Pego, pues estem mamat a la Bossa Sorda des de menuts, al Mòfic Sol, bueno, són de Pego, són referències, al final són gent del poble i ens unim per altres causes també, altres festes sempre estem junts. I sí, bueno, inspirat en grupos, però no només en els grupos del nostre poble, escoltem grupos del País Basc, molts, gallegos, tenim molts grupos referents. I el nom, Reacció, d'on ix? Trobo que el primer nom que va sorgir va ser Escaquejats. Però que n'hi havia un grup del sud d'Alacant o de Múrcia que es deia Escaqueados. I nosaltres ens van ratllar mogolló i un dia van començar a fer pluja d'idees, va sorgir el nom de Reacció, ens va molar a tots i vam dir, pues ens quedem en Reacció. Sí, Reacció és un nom que respecte a la música que fem té un sentit de pues, la gent jove que reacciona quan passen coses en la societat dia a dia, pues, la gent s'inspira un poc en reaccionar i no quedar-te quietet i això va una mica relacionat. Les lletres també tindre la part d'aquesta crítica i tot això, des del principi sí que enfoques el grup d'una manera molt més de música combativa que com l'enfoquem ara, que tampoc deixa de ser música de crítica social i combativa, però no és la mateixa idea que tens quan teníem 16 anys, que sí que pensàvem en música de anem a cagar-nos en tot directament. Per què vau decidir, a veure, clarament sou de Pego i n'hi ha prou grupers que fan aquest estil de música, però per què vos vau decidir per este en concret i no vau dir un altre tipus? Perquè, per exemple... Mira, ara realment, avui en dia, jo si fera un grup igual no el faria d'aquest estil de música. En aquell dia sí que les referències és que venim mamats d'això, o sigui, és el que escoltàvem sempre, hem anat a concerts de la Bossa sempre, inclús amb les nostres mares, pares, i sempre hem mamat això, entonces al muntar-te un grup tens moltes pors i moltes inseguretats al principi, entonces on t'agarres és a lo que has mamat. Quan van crear el grup amb nosaltres... La primera imatge que teníem de música en grup i tot això, perquè nosaltres al final sigut tots músics de banda, ens molava molt el rotllo de clavar-li trompetes, la dolçaina, i era la primera imatge que teníem de grup, era aquesta formació de tota la vida. Sí que ara, quan van crear el grup, el boom del trap i de tot aquest boom encara no havia explotat tant en la joventut. L'estil de música existia perquè existia fa molts anys, però el boom en la joventut no havia explotat tant encara quan van crear el grup del rap i tot el rotllo encara no havia explotat tant. Entonces estava més, la joventut encara es merejava més per els llocs on nosaltres ens merejàvem i era tots concerts d'estil de música on ens mereixem. Vale, i a veure, per què, encara que n'hi ha gent d'Oliva, de Pego, de no sé on, per què dieu que sou de Pego? Perquè el grup naix a Pego. El grup naix a Pego, tenim el local... Realment naix a la plaça d'Oliva, però nosaltres la considerem la plaça de Pego. Clar, és que aquest tros de platja on estiuen ells és la plaça de Pego. Sí. Tots són de Pego. I al final, al principi del grup estaven... A veure, Víctor és d'Atzúbia, però com si fora de Pego, pràcticament. Ell viu a Atzúbia, però meitat família d'un poble, meitat de l'altre. Però tots som... Clar, Víctor és com si fora de Pego, soc de Pego, Camil és de Pego, Sergi és de Pego, al principi n'hi havia 3 més i eren de Pego també, com 8 persones de Pego, i ara mateix al grup en som 4 de Pego, en plan, n'hi ha més de fora que de Pego, però... Però bueno, seguiu ensaiant allí. Tant com els de Murla, per exemple, Sergi és de Murla, però tota la vida els de Murla van a l'institut a Pego,
esos col·legues són de Pego, ell a part del grup pues, s'ajunten els seus amics de Pego, ells de festa Pego. Clar, i al Entonces, final... tots tenim un cert vincle en Pego. Tots, tant els d'Oliva com els de Murla, com tots. Vale. Per què 5 de Pego, per a vosaltres, creu que va ser un abans i després per a Reacció? Jo crec que sí que va ser un tema que va marcar un antes i un després, però per què? Jo crec que fer referència a la voz sorda sempre és algo guai, quan ja fa tant de temps que també no toquen i tal, i a més que és un tema, hi ha molts temes de la bossa, però 5 de Pego és un tema pues, que fa referència també, tot això ve d'una memòria històrica que es va crear a Pego per els refugiats a Mauthausen, que van morir allí, van ser matats allí. Clar, hi ha una associació a l'Institut de Pego, que no me'n recordo ara com es dia, bueno, a l'Institut de Pego, en la que professors de l'institut estaven implicats. Historiadors i tal. I nosaltres en aquest moment jo estava fent segon de batxiller, trobe, i el professor d'història ens va comentar que què tal si fem una cançó recordant havien trobat a 2 persones més que van assassinar Mauthausen i van dir què tal fer una cançó per a parlar altra volta de memòria històrica, treure tot el tema a la llum, i a part d'això que n'hi havia molta gent investigant, es van fer rotllo expedicions a Mauthausen també per recordar aquestes persones altra volta i tornar a treure el tema de memòria històrica a la llum. Van fer la proposta de reversionar el tema i vam acceptar i vam fer que Josep Nadal col·laborara també. Va gravar el vídeo, que el vídeo també va un poc, la temàtica és sobretot el vestuari i tot el vídeo va també sobre els actors i tal, sobre la memòria històrica i com va ser aquell procés en aquella època. I jo crec que això sí que va marcar un antes i un després, perquè també veníem de la maqueta, que era el primer que fèiem, era un poc més amateur i era un poc més mal, per dir-ho així, era el primer que fèiem, la primera experiència, entonces, antes de treure l'altre disco, que és un disco d'estudi un poc més professional, va ser el punt d'inflexió a l'hora de passar d'una cosa de novatos, que és la primera, al nostre primer treball d'estudi. I creu que 5 de Pego va fer que com que Reacció arribarà a més llocs a banda de Pego? Jo crec que sí, perquè aquest tema, al ser... l'associació està unida amb moltes associacions que estudien la memòria històrica de les persones que van estar allà. Entonces tenen com una xarxa on aquest tema va ser per nosaltres, que el farem nosaltres, però va estar compartit en moltes assemblees i en moltes reunions que feien aquesta xarxa d'associacions per a que es difonguera la cançó. Entonces jo crec que sí que va arribar a més llocs. Sí, n'hi havia, com estava l'Institut de Pego, n'hi havia molts instituts al País Valencià, a Catalunya i no sé si a l'Estat espanyol també n'hi havia altres instituts. Però al n'hi haure molta gent implicada, pues sí que quan van treure aquest tema ens va parlar molta gent de molt lluny de casa, dient uah, que guapo, no sé què, i després una volta van treure el disco també. Molta gent que era de pobles molt lluny del nostre, el que la nostra música no hauria arribat si no hauria sigut per aquest motiu més polític que musical, pues al final sí que va fer que ens coneguera prou penya. Abans de donar el vot als concerts, creieu que Reacció arribaria tan lluny? Vale, cregueu que Reacció ha arribat tan lluny? A veure, jo crec que sí, no? Perquè vulguis o no, el coneixen en molts llocs. Vull dir, te'n vas a molts pobles de... O què espera tu tan lluny? A veure, fer-ho... Ara la pregunta te la faig tu. Que te'n pogués anar a un poble de Castelló i que el coneguen i que els agrada la teua música, o que te'n pogués anar a un poble d'Alacant i que també, i que pogués anar fent concerts per ací, per allà i que agrades, en veritat. A veure, al final hem fet molts bolos, hem tingut la sort de fer molts bolos i també per una part nosaltres sempre hem tingut aquest debat dins la banda estem un poc ja farts de la Marina, a veure, farts no estem mai de la Marina Alta, però que al final sempre toquem al mateix puesto i és un públic com a que ja tenim, que també és una cosa, és la zona de confort, i quan hem anat més lluny a tocar, aquest estiu vam fer bolos a Geneta del Maestrat, a l'interior de Castelló, després vam anar a la Marina Baixa i van ser concerts que per nosaltres van ser molt brutals, igual que quan hem anat al festival. Entonces, no esperàvem que
a lo millor no esperàvem poder tindre concerts tan lluny, però per sort hi ha un circuit de música en valencià que està format i està molt consagrat en l'actualitat. Ara està un poc en decadència, però sí que n'hi ha molts puestos que tenen una nit del rock fija tots els anys, que sempre intenten apostar per grups emergents i al final això li dona l'oportunitat a grups com nosaltres de que puguen rodar per tot el País Valencià, inclús a Catalunya o a França, a la frontera que han anat a tocar. Entonces, això sí que no m'ho esperàvem haver tocat en Catalunya o al Festival Dos Voltes, però Sí. ha sigut, jo també trobo per això, per la iniciativa de la música en valencià de donar-li oportunitat a grups emergents que consideren que la seva música està pegant. Vale, quin concert per a vosaltres personalment creu que ha sigut o el vostre millor o el que més emocionant ha sigut? A veure, jo penso que a nivell de compartir en la banda, totes les eixides que hem fet fora de la zona de confort nostra, que és el que estàvem parlant antes, han sigut molt guapes. Totes les experiències d'anar a França, en les furgos, quedar-nos allà, anar a Geneta, sempre... Sant Joan de les Abadeses... Catalunya hem estat en el Maresme, en Cabrera de Mar, en Sant Joan de les Abadesses, que és Girona al nord i tot. Jo crec que totes les eixides que hem fet per al grup han sigut molt gratificants a l'hora de compartir experiències en la banda i en el teu grup de col·legues, que és el que van crear, no? Però també recorde molt especial el primer que vam fer amb la Gossa Sorda, que era la despedida d'ells i nosaltres presentant la nostra primera maqueta. El recorde molt guapo, també, molt especial. Ahí no sabíem ni agarrar una guitarra, però Ahí, molt clar, guai. però no sabíem, però pujar a l'escenari, jo tenia 15 anys, ells 16 crec. O la presentació del disc Apego, la presentació de Paraules de Vidre Apego. A Apego sempre tenim l'oportunitat de tocar. Nosaltres ara buscarem un bolo i intentarem fer un bolo a Apego, el faríem prou pronte. Sí, crec que sí. I vam estar tot aquest any evitant tocar a Apego perquè volíem presentar el disc a l'estiu, al concert de festes, al concert més important que es fa a Apego, i mos va petar tot. Clar, no nosaltres, va haver un problema elèctric i va fallar el sistema i vam estar, pues, vam tindre que deixar de tocar mig bolo, estàvem supertristos, al final ho vam aconseguir arreglar entre nosaltres i els tècnics de Simes i vam començar a tocar pues, a partir de la sisena o setena cançó. Vam començar el bolo 3 voltes, però no que els companys d'Auxili i Mafalda que estaven allí sí que es van deixar el piano, es va trencar el piano... Van deixar de l'ampli, per aquí, per allà, i va ser com... Trobo que l'experiència més bonica que jo recordo del grup va ser això de veure que el concert no anava, provar una volta, tot falla, proves una altra volta, torna a fallar tot. I vam dir, tio, anem a fer 5 de pego, comencem el 5 de pego, mos fem la meitat del bolo, vam començar a tocar, tota la gent esperant, aplaudint mogolló, va ser com... També estaven super enfadats perquè, o sigui, que se trenca el piano, l'ampli val una pasta, que se tenen que... Clar, que després m'ho va cobrir el seguro de... En ese moment estaven super enfadats i sí que el que diu ell és guai, no? Unir-se en la banda per a dir, tio, anem a fer el que puguem, està la nostra gent ahí baix, està esperant-nos de fa molt de temps, tirem això endavant. Buah, va ser guai. Superguai, quasi que al principi la gent cantant a capella cançons i cantant de tot va ser com... La gent va fer lo possible també perquè nosaltres estiguem bé. Rebeu moltes crítiques? Hi ha gent que vos critica per allò que feu? Dins de la música en valencià, al final, és un circuit que està molt estereotipat. És una... Al final, els grups que estan dalt ara, faces el que faces, van a dir-te, per exemple, al principi mos han dit molt, pareixes a la Gossa Sorda, però evidentment que em pareix que a la Gossa Sorda, saps? És que no... Clar, a veure, no considero que em parega la Gossa Sorda, ni a Obrim Pas, ni a... És el mateix estil de música, sí, però... Ni a, jo què sé, clar, podries fer-te un reggae que després canvia a ska i després té un estribillo de rock i et diguen et pareixes a Manu Chao, pues sí, sí, em parega sí, Manu però Chao. com estem així, pues mos diuen que mos pareixem a la Gossa m'ho han dit mogolló, però m'ho han dit inclús que la Gossa mos ha fet temes per nosaltres, que mos han copiat lletres, que no n'hi ha que copiar a part de la de Sindepeu, que damunt la van reversionar. Clar, una còpia és... No és igual. Però al final, avui en dia, tot el que facis i publiques va rebre una crítica. Sí. Però en valencià, a part de crítica per la música que pugues fer, tens crítica per missatge que pugues donar, crítica per estar fent-ho en valencià i tots els estereotips que això comporta. No n'hi ha massa dones en este món de la música en valencià. Per què creieu que és? Altra volta per estereotips.
perquè està la imatge, l'imaginari col·lectiu d'un grup de música en valencià i també d'això, saps, per referents que n'hi ha hagut pràcticament dones que hagin triomfat en format grup, en format cantautora o en altres formats sí que n'hi ha més. Però en format grup ha sigut com molt més difícil fins que no va arribar Roba Estesa, va arribar Pupiles i tot això, no es va plantar cara de veritat al panorama de dir a veure, estan els escenaris sols estan ocupant homes. Hem intentat que la presència de la dona estigui un poc més present també en els discos i en els directes. Hem intentat nosaltres també integrar a una xica, hem integrat a Aitana quan ha pogut, però sí que hem volgut sempre integrar-la també amb alguna crítica de joder, tios, són tot tios. Ja hem intentat integrar una tia, ho tenim en compte, intentem fer-ho, però d'això també algun tipus de crítica m'han rebut, però bueno, és comprensible, tio, ho hem intentat. És molt difícil, dins de la música també, igual que passa en tot, realment, en les carreres te'n vas a infermeria, 90% dones, 10% homes, te'n vas a enginyeria, al revés, i al final, com si un home no fos capaç de ser infermero, una dona no fos capaç de ser enginyera. Doncs passa el mateix, costa molt trobar a dones que toquen la guitarra, en canvi busques a dones que canten i en trobes a moltíssimes, o que toquen la flauta o que toquen el clarinet. Per això, saps, que quan hem intentat buscar, per exemple, no teníem baixista, quan hem intentat buscar baixistes i que plantejàvem hosti, estaria guai que vinguera una dona a tocar el baix, però és que és impossible. És que és un tema de... No és impossible, però no és impossible, però estan molt comptades. poques dones que toquen el baix. Estan comptades. Hi ha molt poques. I la bateria i tot això. Jo crec que també ve un poc de l'educació d'antes. Sí, l'educació que nosaltres mateix hem rebut. Sí, l'educació dels pares també. Ja ho plantegem. Ja, clar, que si tu vas i li dius, bueno, soc una xica, vull tocar algun instrument, no, pues toca la música i vull que apuntar-me a la bateria. La bateria és molt gran per a tu, és el típic comentari. Sí, jo ho vaig intentar. No veus? No t'agradaria més la flauta dolça o no t'agradaria més no sé què? Bueno, doncs, si vol tocar la xiqueta la percu, doncs toca la percu. Com us ha afectat la pandèmia i tot este paró de no fer concerts per a vosaltres? Pues mal. Dur. Mal, molt dur. Molt dur perquè teníem alguns bolos ja tancats per als mesos que va entrar la pandèmia. Que antes de la pandèmia anem a ser en març i nosaltres antes de la pandèmia anàvem a fer ho plantegem nosaltres i quasi tots els grups igual. Primer any per a rodar el disc, segon any per a traure pasta i gravar un altre disc. Fem 2 anys de gira i 1 de disc. Clar, perquè si no és impossible pagar-lo. Entonces, el segon any de gira... Teníem 9 bolos per ahir tancats. Teníem uns quants tancats ja i encara faltava per tancar uns quants més. I van tallar d'arrel, com ha passat, i va ser complicat perquè sí que vam organitzar, des de Reacció vam organitzar algun festivalet d'estos online d'Instagram que s'estaven fent i tot el rotllo, en alguns artistes, en alguns companys, pues no sé, Funky Wiz, no sé, vam intentar organitzar alguna cosa per a que la gent també es moguera perquè estava molt de moda fer els directes i tal. I sí que vam intentar fer alguna cosa per a mantenir-nos una miqueta ahí... Clar, perquè la gent veguera que estem vius, però... Clar, parlàvem d'una situació de tindre un disco, tindre la seguretat de que tens el disco i de que vas a rodar-lo, a passar en un moment en el que ningú, en plan, no mos llevem per fer concerts perquè el disco ja fa 2 anys que el van treure, a abril en farà 3. Clar, és com que aquest terme que ha passat, el disco no s'ha rodat, el disco no s'ha rodat, però ja és hora de treure un altre perquè ja ha passat un altre any. Clar. Però... Clar, perquè el món està molt efímer, avui en dia el consum musical, com tot en la vida, és com ja, i música ja, una cançó, un videoclip ja, i quan passen 2 mesos treuen un altre perquè ja no me'n recordo l'anterior, a no ser que sigui un temazo d'estos que aconsegueixen passar la barrera de l'efímer. Però passaven d'una situació de tindre-ho prou, tot de cara, de tindre pasta a ahorrar per poder fer una gira molt més en condicions de la que havien fet el 2019 i tindre la capacitat de poder capacitat tant econòmica com creativa com tots els aspectes de poder treure un altre disco i seguir tot conforme estava, a trobar-nos ara mateix sense pasta, l'ordenador ple de cançons per gravar que no mos podem pagar i en la necessitat de buscar lo que siga, agarrar-nos a lo que siga per poder pagar-nos el disco. Creu que us podeu dedicar plenament a la música o això és molt difícil? En el grup jo consideré plenament que no. I més ara mateixa... Dedicar-nos plenament a la música, en el grup.
seria que renunciarem. Jo trobo, a veure, capacitat en tindríem, jo considero que sí, si tots deixarem el que estem fent, deixem tots d'estudiar, deixem tots de currar, ens tanquem a fer el grup a tope i muntem un projecte guai, sí, jo trobo que és pràcticament l'única manera de que... Sí, però al final el grup és un projecte i una inversió igual que tot, i això, per arribar a dedicar-nos, faria falta dedicar-li molt més temps al grup, Invertir-li invertir-li les hores que li invertim. molt més temps, algo més de diners, i jo crec que això ara a nivell personal la banda no està, alguns estan acabant d'estudiar, altres estan currant, jo crec que això faria falta molts anys perquè la banda estigui a un nivell que ens puguem dedicar sols al grup. Falta 3 discos, a lo millor. 3 discos i 10 anys per a que la banda estigui en un punt molt potent. I vosaltres, en veritat, com compagineu lo d'estudiar, treballar, el grup? Quan quedeu, feu assajos i tot això? Pues quan estem a tope ens traiem el temps d'on podem. Nosaltres és que ensayem a pego, o sigui que tots estudiem així, però no tots estem així, tota la banda, entonces ensayem a pego. Tornem a pego quasi tot el... És que de setmana tornem quasi tot el món a pego, per no dir tots. Però ensayem els caps de setmana allà i entre setmana pues, fem algo en casa, com tots vivim així també, ens ajuntem a fer birres en algun bar també, per xerrar i per ajuntar-nos. Però assagem els caps de setmana a pego i quan podem, som molta gent també és difícil de gestionar a voltes 11 vides. Claro. 9 dalt l'escenari, però sí, al final... 9, sí, 11, 12 vides. 11, 12, 13 i a voltes 14. En gira solem eixir 14. Entre càmeres, videògrafo, fotògrafo, tècnic de so, Persona que merchant... Són 14 o 15. Ara ve el meu col·lega, demà ve el teu i així anava. Esteu treballant ara mateix en algun projecte nou? En algun disc nou? No sabem si dir-li disc. Estem fent alguna cosa. Estem fent coses, tenim temes fets, però com ara mateix el que et dia de que no està l'assunt com per poder fer una inversió totxa ni poder treure tot d'una, anem en la calma, tenim temes fets, ara mateix ara que s'acosten Nadal i tot això, a Nadal ens ajuntarem altra volta i a veure si podem gravar alguna cosa i començar a treure ja coses de nou per l'any que ve i pel pròxim estiu poder fer una gira altra volta que tot torni a la normalitat, però no tenim plantejat va ser un disc o no tenim plantejat treure'm un tema a gener, un a març, un a abril i altre juny. És un tema ja més... Tenim coses fetes i tenim plantejat treure-les, però quan i com Sobre la marxa. No ho sabem encara. És un tema que depèn també de... Clar, tu també si no tens la pasta tampoc et poses en la mateixa il·lusió a construir un disc perquè seria fer un bel camí, començar a rodar, tindre una inversió, estar endeudat en un montón de puestos, entonces ya no es la mateixa idea d'estar tu pecada de igual, de plantejar un disc. Entonces anem plantejant cançons i ja vindran quan puguen. Però sí. Si heu arribat fins ací és perquè us agrada l'entrevista, així que deixa el teu like i subscriu-te per enterar-te de més entrevistes que puc pujar. Moltes gràcies.